El Nadal ja ha arribat a Olesa de Montserrat i el municipi ha donat el tret de sortida al programa d'actes per a aquestes festes. Ahir divendres, la plaça Fèlix Figueres i Aragai va acollir l'encesa de l'arbre de Nadal, acompanyada d'una xocolatada popular i actuacions de l'Escola Municipal de Música i el Cor Auba, que a 2:15 es va prémer el botó que va il·luminar l'arbre, marcant l'inici de les celebracions nadalenques. Aquest és només l'inici d'un desembre ple d'activitats. El dia 21 de desembre, el Departament de Joventut organitzarà una festa jove amb el DJ Dylan Lorenzo. El diumenge 22, els més petits podran gaudir de la tradicional cagada del tió gegant al Parc Municipal. Les campanades de Cap d'Any se celebraran a la Torre del Rellotge, amb música fins a les 3 de la matinada. I atenció, aquest any arriba com a novetat el Campament Reial, que estarà obert del 2 al 4 de gener. Aquesta activitat permetrà descobrir com es preparen les comitives dels Reis d'Orient, afegint un toc màgic a les celebracions. La màgia del Nadal ja omple els carrers d'Olesa de Montserrat. Ahir la plaça Fèlix Figueres i Aragai va ser l'escenari de l'encesa de l'arbre de Nadal, un esdeveniment que marca l'inici de les festes nadalenques al municipi. La xocolatada popular i les actuacions de l'Escola Municipal de Música i del Cor Auba que van convertir la vetllada en una festa para tota la familia. Pues mira, yo como padre de 3 niñas, la verdad que me parece perfecto cómo han organizado lo que es el tema de las luces. Cada año se superan mucho, mucho mejor, van a más, y la verdad que para el tema de los niños, los garantizo que vengan los de los pueblos de alrededores a vivirlo aquí, porque la verdad que es una experiencia inolvidable. Els olesans ho tenen clar, aquest és un dels moments més especials de l'any per gaudir en comunitat. Pues la verdad, he visto un pueblo muy unido, muy navideño todo, Olesa nunca defrauda, la verdad. Per als més petits, l'encesa de llums va ser màgica. Muy chulo, nos hemos pasado genial y nos hemos reído. Sí, y hemos estado bien cuando han encendido las luces, mientras que comíamos chocolate y nos hemos pasado muy bien, la verdad. Y muy divertido. Sí. Les decoracions també han rebut l'elogi dels assistents. A mí me ha encantado la encendida del árbol, muy bien decorado todo, sobre todo el ayuntamiento, está súper bonito todo. Está muy bien decorado todo, el ayuntamiento muy bonito, el árbol, ha estado muy bien todo. Las palabras del alcalde se notan que no han sido improvisadas y que han sido muy bonitas. Així comença un desembre ple d'activitats a Olesa de Montserrat, amb concerts, tallers, exposicions i molt més. Un Nadal que, com diuen els veïns, mai defrauda.